Kainande Matos és un home que parla clar. Intentar ara, òbviament, ganar la Lliga. I va passa a passa. El primer objectiu és acabar la Lliga regular com a primers. No és un títol, però és algo important que tots nosaltres volem aconseguir, escriure el nom en la història del club, no? Per acabar al capdavant de la taula s'ha d'igualar el resultat del Barça. El Mallorca Palma Futsal juga contra el conjunt més en forma de la Lliga, el Cartagena, que juga la tercera plaça. És un rival molt dur, molt complicat, i ara mateix està en una forma espectacular. Segurament va ser una batalla molt bonita de jugar. Kainan viu ara el millor moment de la temporada, però no fa tant, semblava defenestrat. La banqueta era el seu hàbitat natural. Jo sé el que he passat durant tota aquesta temporada, no solo a nivell professional, a nivell personal. He treballat durant tot aquest temps perquè sabia que llegaria la meva oportunitat de jugar i demostrar que sí, puc estar en el quinteto, puc estar entre els millors i puc jugar. De fet, ha destacat a la Champions, va ser un dels jugadors del 5 ideal. I veure mi nombre ahí és un orgull per a mi, per a mi família, per a totes les persones que estaven a mi lado en els moments més difícils. El que no té clar Kainan, ara com ara, és el seu futur. Me gustaría escuchar el club, saber el que piensan, el que quieren, y luego tomaré las decisiones en base a todo. Però el futur més immediat de Kainan i del Palma és el partit d'avui, el Cartagena. Thank you.